Aquesta cançó és... Sopar. Moltes gràcies, estic la mar de bé. Aquesta banyera m'ha anat de primera. Caro? Què? Què tens? Que et passa res? No, i ara... Avui has tingut un dia molt mogut. Deus estar cansada. T'he preparat el futon. Mira de descansar força aquesta nit. Moltes gràcies. I tu ja tens un altre lloc per dormir? És que només en tinc un de futon. Però no pateixis, ja m'apanyaré, tu tranquil·la. I ara d'això ni parlar-ne. Va, dona, que no passa res. Mira, escolta, d'això, si no et sap greu, podríem... Potser podríem dormir junts. A mi no em faria res. Què? Ostres, ja t'he dit que no cal que t'amoïnis. Va, estira't i dorm. És el futon d'en Caro. Oi, suposo que demà voldràs tornar a casa, oi? Però escolta, que no vols que em quedi aquí a viure a casa teva? No et ve de gust? Tampoc és això, però és que si passes molt de temps fora de casa, la teva família, doncs, començarà a patir, no? Però és que em pensava que... A més, és que ha anat tan de pressa que, tot i que estem promesos, jo, doncs, només et conec de quan eres petita i tu tampoc em coneixes gaire. No passa res. Si em deixessis estar amb tu, aniries veient com sóc ara. Eh? I a mi també m'agradaria. També m'agradaria que em deixessis conèixer-te millor. Què hi dius? Ja en parlarem. Ara estira't i dorm. Quin son més profund. Segur que estava esgotada. Eh? És l'adreça que portava. Esclar. La va apuntar malament i va escriure 5, segon pis, en comptes de 2, 5è pis. Està ben gastat. El deu haver guardat molt de temps, aquest paper. Per veure'm a mi. I a mi també m'agradaria. També m'agradaria que em deixessis conèixer allò que he dit. Ostres, tu... Oh, això no està bé. No em puc deixar emportar per la passió del moment. Val més que em refresqui una mica. Com crema! Què representa que haig de fer? Així, de cop i volta, em diuen que estic promès. Si ni tan sols he tingut mai nòvia. I ara resulta que tinc una promesa. És clar que la Oi sembla molt bona noia. Però si accepto la Oi, hauré de tornar a la casa dels Hanabishi. Els Hanabishi. Els Hanabishi. Caro, què passa? Què hi fas aquí? Ai, quin descans. Què fas? Desperta. He sentit que s'obria la porta. De sobte he començat a pensar que potser te n'havies anat i estava molt amoïnada. Per això... Doncs tranquil·la. Aquell pis és casa meva. No me n'aniria pas així com així. Esclar, tens raó. Que burra que sóc. Va, tornem. Sí. El nen ha de dormir. Dorm, petitó, nen bonic. Mare! Perdona'm, Caro. Jo ja no em puc quedar en aquesta casa. Cuida't molt i sigues bon nen. Espera, no te'n vagis!
Espera, mare! No em deixis, mare! No em deixis! Mare! Mare! David, la mare se'n va, se'n va! No deixis que se'n vagi, fes-la tornar! De pressa, afanya't, que la mare se'n va! No vull! No vull! No et vull sentir somicar mai més, entesos? Mai més. Oblida't d'aquesta dona. Ets l'hereu de la casa dels Canavici, te'n fas el càrrec, ho entens? No ho entenc. No puc entendre. No puc. No entenc res de res. Un dia, un altre cop el mateix somni. Què passa? Què hi fa l'Eloi dormint aquí amb mi? Me n'haig de separar com sigui. No puc respirar. Ostres, que guapa que és. Amb el quimono no ho havia vist, però té uns pits que Déu-n'hi-do. Ai, no! Haig de sortir com sigui. Si es pensés el que no és... Al final me n'he sortit. No t'escaparàs, poca vergonya. Ai! Està a punt de rendir-se i ara li queden forces. Para! Eloi! Ai! Baixa. Ai! I ara la cama! Ai! Això no! Prou! Prou, sisplau! Aquí no! Salva't! Prou! Campió Para! s'ha rendit! Hola, bon dia. Bon dia. Ai, que oro! Què tens? Què t'ha